CUP també pregunta respecte al peritatge judicial presentats en el cas del pàrquing Jaume I, i les preguntes són: es pot confirmar l'encàrrec d'aquest contrainforme per part del govern municipal? En cas afirmatiu, a quin tècnic s'ha encarregat i quin cost suposa? I l'altra pregunta: en cas que es corroboressin finalment les afirmacions contingudes en el peritatge judicial presentat pel senyor Vives Morta, quines actuacions correctives té previstes dur a terme l'equip de govern? Té la paraula la senyora Begoña Florià. Sí, en el cas de la primera, s'ha encarregat via assessoria jurídica, el cost eren uns 2.000 euros, però en tot cas hi farem arribar per escrit el cost exacte. I en el segon cas, aquest informe, que no és un contrainforme, és un informe, no un contrainforme, o sigui, això és un judici, per tant el jutge presenta un informe amb un peritatge extern, hi ha un desacord i es presenta un informe de l'Ajuntament on es manifesta els continguts del desacord. En tot cas, les actuacions correctives, no entenc la pregunta, perquè l'informe és sobre temes que van passar en el passat, per tant actuacions correctives sobre temes que ja són antics, o sigui, precisament l'informe el que intenta determinar és el que passó en el passat, i ara el tema, la situació del Jaume I no té res a veure amb el projecte original de pàrquing intel·ligent. Per tant, és molt difícil, no sé què contestar perquè no sé exactament a què es refereix. Sí, per ordre seria la... No, per ordre seria la senyora Estrada. Gràcies. Bé, en relació a la pregunta que potser no havíem formulat amb prou claredat en relació al pèrit del pàrquing Jaume I, ens referíem a que en cas que l'informe, havíem dit contrainforme perquè així ho havien recollit la majoria de mitjans de comunicació, l'informe encomanat des de l'equip de govern, si havien contemplat la possibilitat que el seu informe ratifiqués allò que havia dit el perit judicial, en aquest cas, quines accions o quines actuacions, com pensaven actuar com a equip de govern si es confirma que realment només hi ha 11 milions d'euros justificats. Simplement això, aquesta era la pregunta. Amb tot el respecte del món, nosaltres no podem prejutjar decisions judicials. Aquí hem de tenir un respecte màxim, jo primer, tots.